Hola, soc Toni Aliaga, xef propietari del restaurant Casa Aliaga. Estem aquí al Poble Nou. Som un restaurant que portem 10 anys i el nostre tipus de cuina és un tipus de cuina tradicional, adaptada al moment, amb producte de mercat i de temporada. Què és el que fem? Doncs mira, tenim unes petites brases on fem la carn, el peix, les verdures, tota la brasa i amb valor afegit. Llavors, a part de tot això, tenim la nostra cuina tradicional i també tenim uns arrossos boníssims. El nostre plat insígnia que ens destaca una miqueta de tots és l'arròs de llamàntol que fem aquí, que és possiblement un dels millors arrossos que es fan a tota Barcelona. Ara també estem oferint una nova versió de l'Aliaga, que nosaltres li diem Aliaga pura tapa, que el fem el divendres i dissabtes al vespre, i juguem una miqueta amb tot el que és aquesta moda de les tapes. Fem tapa clàssica i una miqueta de tapa moderna, d'avantguàrdia, jugant una miqueta amb el client també, que interactuï. Què fem? Doncs la típica tapa de pebrots al padrón, les calamarsets andalusa, una bona amanida russa, i després juguem una miqueta amb altres tipus de producte de mercat, que per exemple, què puc dir-te? La pilota amanida, és un tipus de pilota que ve en una esfera que la maneja el mateix client i és una miqueta jugar-hi amb ell. Què més tenim? La patata albergínia, que és un tipus d'esvergínia tallada com una patata fregida que queda cruixent, una miqueta de romesco. I així anem sumant, fem una duck burger, una hamburguesa d'ànec petita amb una miqueta de formatge de cabra i figues. I després de fred utilitzem molt producte que és de l'hort, l'anem a buscar nosaltres i d'aquesta manera tenim la màxima frescura i qualitat del nostre producte. Jo us convido a que vingueu al restaurant Casa Aliaga a conèixer tots els nostres productes i la nostra carta que portem elaborant des de fa 10 anys i que vingueu els divendres i dissabtes al vespre a conèixer l'Aliaga pura tapa i tastar totes les nostres tapetes i platillos.